A la una del migdia han arribat aquí al cementeri de Sencelles les restes de Miquel Ques, senceller d'origen alcudianc, que va ser també assassinat a Porreres. Les seves restes han arribat acompanyat d'alguns dels seus familiars, també de representants polítics i persones sensibilitzades amb aquesta causa. Miquel Ques va ser sindicalista, afiliat al PSOE, i va ser capturat per la dictadura franquista i empresonat al castell de Bellver. Era fill d'un mestre molt conegut aquí al poble de Sencelles. A l'acte d'homenatge que se li ha retut aquí al tanatori del cementeri, ha parlat un dels seus familiars, un nebot seu, que ha explicat un poc la seva història. 81 anys després, sense saber res de Miquel Ques, avui les seves restes ja descansen en pau a un nínxol de l'Ajuntament de Sencelles.